Després de la pèrdua de la mestra Genkai, en Yusuke converteix la seva pena en ganes de lluitar i es prepara per la final del torneig clandestí d'arts marcials. Ara bé, les regles del torneig estableixen que la final s'ha de celebrar a 5 combats individuals. Per això en Sagio i en Koenma es presenten com el 5è lluitador dels equips respectius. La final del torneig clandestí d'arts marcials està a punt de començar. Explosions en cadena. La guineu desvetllada. En el primer combat d'aquesta gran final, els lluitadors que s'enfrontaran seran per l'equip d'en Toguro, el Cort, i per l'equip de l'Urameshi, en Kurama. I ara, després d'una sèrie formidable de combats apassionants, per fi arriba la final del torneig clandestí d'arts marcials. Cort, no pots perdre! Vinga, mata en Kurama d'una vegada! Sí, mata'l! Mata'l! Sí, mata'l! Sembla que tots els espectadors dins d'aquest estadi animen unànimement el Cort de l'equip d'en Toguro. No diguis rucades! Però que no ho veus, que nosaltres animem l'equip de l'Urameshi? Va, menja't el viu! Bona sort, Kurama! Sort i ànim, príncep Koenma! Ai, m'he oblidat de donar-li el garrot de punxes al príncep Koenma. Príncep Koenma! El garrot de punxes! El garrot de punxes! El garrot de punxes! Espero que no els hi passi res ara per animar-nos d'aquesta manera. Ei, Kurama! Que la farà servir aquella cosa que et va donar en Suzuki? Sí, no fa ni 2 minuts que m'ho he becut. Ei, què és això? El fruit del passat és el fruit d'un arbre que s'ha descobert fa molt poc temps al món infernal. L'Ura Urashima el feia servir en forma de fum, però si te'n veus el suc, segurament podràs conservar la forma d'esperit durant més temps. Ja l'he provat unes quantes vegades, i si te'l prens en forma de líquid, l'efecte sempre triga una mica a aparèixer. Unes quantes vegades vols dir que ja l'havies pres abans d'aquest combat? No sóc tan atrevit per provar-lo per primer cop en el combat. I n'estàs segur que anirà bé? Sí, ara sé que el que va dir en Suzuki era veritat. Bevent-ne un sol glob puc recuperar la meva forma d'esperit durant uns 15 minuts. Amb això em sembla que ja en tindré prou per acabar amb aquest. Abans de començar el combat, n'explicarem les regles. Au, va, no ens vinguis amb història! Per què no pares de fer-te veure? Ei, Botan, que et passa res? Esclar que no em passa res, sóc la Botan riallera i divertida de sempre. Meu, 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 meu. Oh, quina llàstima, oi, que la mestra Genkai no hagi vingut a participar en la final? Que li deu haver passat alguna cosa. Potser els combats de les semifinals la van deixar massa esgotada per lluitar ara. Esclar que no, si ja ho deia jo, que no et pots fer vell de cap manera. I tu on vas ara? Si ja està a punt de començar. És que tinc el nas una mica tapat. Des d'ahir al vespre que està estranya la Botan. Què li passa? Shizuru. Au, vinga, anima't. Si veu que tu, que ets la guia, estàs tan preocupada, com vols que es quedi tranquil·la la Genkai allà on és? Tu ho saps, doncs? Sí, resulta que jo també fa temps que coneixia la mestra Genkai i ahir em va venir a dir adéu. Em va desitjar molt bona sort i... Vaja, de la manera que era ella, segur que es va quedar molt descansada. No em va voler explicar res del que passava, però estic segura que se'n va anar prou satisfeta, de debò. Però... Però jo... És que jo... No els hi perdonaré mai, això! Ara ho hem de deixar a mans dels nois. I si ells no se'n surten, hi aniré jo i els hi arrencaré la pell de viu en viu. Mira, fes el favor de no cridar al mal temps ara, tu.
N'estàs segur que vols lluitar així, Kurama? En les semifinals ja et devies fer una idea del poder que tinc. Suposo que després d'haver-me vist, no deus pas haver vingut a morir dòcilment a les meves mans, oi? Aviat em transformaré. Per matar-te tu em convertiria en qualsevol cosa, ho entens? A veure, doncs. Ara hi ha un núvol de pètals volant a l'entorn d'en Kurama. És tot un espectacle. Sens dubte, aquest és molt més ràpid i té més força espiritual que jo. Si lluito amb el cos d'en Shuichi Minamino, no tindré ni la més mínima possibilitat de guanyar-lo. Però sota la forma de guineu del món espiritual sí que el puc vèncer. El que he de fer és guanyar temps i mantenir-lo sempre a distància. Ho he d'evitar com sigui. No he de deixar que el corp em toqui en cap moment. Remolí rosat! El corp avança molt lentament, però sense dubtar ni un sol moment. Què farà? M'intentes allunyar amb aquests pètals esmolats com ganivets? Sí que és bonic, sí. Però són massa fràgils, delicats, febles i efímers, com tu, Kurama. No en fa cas? Encara millor, perquè el remolí rosat destrueix qualsevol cosa que envaeixi el seu territori. Ho heu vist? Fa explotar tots els pètals com vol! Kurama! No pot ser. Ni tan sols ha hagut de tocar els meus pètals. Em sembla que encara no has entès fins a quin punt és eficaç el meu poder. Potser et pensaves que havia de tocar el cos del contrari per mirar d'introduir-hi la meva energia espiritual i fer-la explotar, o m'equivoco? I no és això? Tu ni tan sols la pots veure, la meva energia espiritual. Només això ja demostra que sóc molt més fort que tu. De manera que t'ho torno a preguntar. N'estàs segur que vols lluitar així? Ara el corp està fent un atac realment molt intens. Fuet rosat! Vols continuar lluitant? Després de veure la diferència de força que hi ha entre nosaltres? Ho trobo admirable. És per això que m'agrades tant. I ja t'ho vaig dir. Però per molt d'amor que sentim per algú, acaba envellint i es mor. Per això m'estimo més matar-te jo mateix. És el que faig sempre i és el que faré ara. Quan aquells que estimo moren a les meves mans, et juro que sento un plaer que no es pot comparar amb res. Que estrany. Ja m'hauria d'haver convertit en guineu. Ara ni tan sols t'he tocat, noi.
Kurama! Què passa? Per què no es transforma en guineu? O sigui que és veritat que els efectes d'aquest fruit són imprevisibles? Quin fruit? Oh, quin avorriment. Potser m'ho hauria d'haver mirat des de la tribuna dels Beats. No tinguis tanta pressa, Sagio, que ara començarà el combat de debò. Molt bé, doncs. Et donaré una pista. De la mateixa manera que tu controles les plantes amb l'energia espiritual, jo controlo una altra cosa que puc produir sempre que vull. Ara mateix ho tinc a la mà dreta, però suposo que tu encara no ho pots veure. Ja me n'estic cansant de parlar. Ja ha arribat l'hora de matar-te. Per acabar, materialitzaré una concentració més gran de la substància espiritual que faig servir, perquè tu també la vegis. No ho endevines? Són bombes! L'explosió ha sigut impressionant. De fet, des del lloc on ens trobem ara mateix, és molt difícil veure què passa a l'àrea de combat. Ai, Kurama! Amb mi no hi compteu pas si vosaltres també penseu anar cap al món espiritual. Kurama! Quina brometa més maca. Què passa? Que no heu guanyat el corp encara, eh? Però què fa? Deu passar alguna cosa. D'on surt aquesta energia tan forta? Potser això és exactament el mateix que va passar en el combat dels genis traïdors. Ara sí que m'ha anat d'un pèl. Si encara hagués tingut el cos d'en Shuichi Minamino, segur que m'hauria destrossat. Ha tornat a aparèixer! La guineu espiritual! Molt bé, això ja és nostre! Aquest és en Kurama. Exacte. En la seva forma original, en Kurama és una guineu astuta que roba tresors. Ànim, Kurama, vinga! Oh, és increïble! Increïble! Em sembla que ara ja no és tan evident qui guanyarà. De manera que fabriques bombes. Doncs de debò que m'ha agradat molt conèixer un esperit tan fort com tu i, a més, amb uns poders tan semblants als meus. Però ara et mataré. El que morirà seràs tu!
Ara ho veig tot perfectament. Això que tens al voltant és com la pólvora que fas servir per fabricar les teves bombes. Ah, esclar. Ara sí que veig ben clar que contra un esperit de la teva categoria, amb el cos d'en Shuichi Minamino, és ben veritat que no hi hauria tingut res a fer. No hi hauria tingut, dius? Suposo que busques una excusa per quan perdis. Ni amb la forma que tens ara no em podries guanyar. Ho vols intentar? Són ulls bomba. Persegueixen el seu objectiu fins a encertar el blanc. Aquestes criatures les fabrico amb el meu poder malèfic. Només els esperits més poderosos podem materialitzar les coses que imaginem. I no ho sabies, que hi ha un tipus d'acàcia que és capaç de moure's per si sola? Quan nota una vibració, o que algú la toca, o que hi ha foc, tanca les fulles. És una planta perenne procedent d'Amèrica del Sud. No m'interessa la jardineria. A mi no em faran res, aquestes plantes. Jo no n'estaria tan segur d'això. Les acàcies del món infernal tenen molt mal geni. Si troben alguna cosa que es mou o que els sembla perillosa, l'ataquen a l'instant. Noia, si no vols morir, val més que no et moguis. Descartes! I es veu que a tu, pel que sembla, t'ha identificat com un gran enemic. Ara sembla que la situació s'ha capgirat completament i que de sobte és el corp el que té problemes. És inútil intentar fugir-ne. Ja és nostre. Per fort que sigui, aquest Borto, com es digui, no pot fer res contra això. Es diu Corp, no Bort. Que no et funcionen ni les orelles, ara, tu, o què? Què dius? Ah, tant és. El cas és que lluitant com a esperit en Kurama ja ho té al sac. Tant de bo no s'equivoqui. Això es torna interessant. I alguna cosa em diu que a partir d'ara encara ho serà més, Sakio. Finalment, en Kurama s'ha convertit en una guineu i ha aconseguit contraatacar amb èxit. Però el corp encara no ha fet servir tots els poders ocults que té. El combat tot just acaba de començar. El primer combat de la final del torneig clandestí d'arts marcials és entre en Kurama i el corp. El corp ataca amb unes bombes invisibles que cada vegada apareixen amb una forma diferent. En Kurama es defensa com pot fins que el fruit del passat, l'instrument malèfic que s'ha begut abans del combat,
Fa efecte en el moment que rep l'impacte d'una explosió fortíssima i es transforma en la guineu del món espiritual. Ara, les forces de tots dos lluitadors encara estan més igualades. En Kurama en dificultats. L'intent a la desesperada. Les acàcies del món infernal tenen molt mal geni. Si troben alguna cosa que es mou o que els sembla perillosa, l'ataquen a l'instant. I es veu que tu, pel que sembla, t'ha identificat com un gran enemic. Sembla que la situació s'ha capgirat completament i que de sobte és el corp el que té problemes! Vinga, ja el tens! Acaba amb ell, Kurama! És inútil intentar fugir-ne. A més, has de saber que aquestes plantes tenen sentiments i si les fas enfadar poden ser molt perilloses. Els atacs que no rematis se't giraran en contra. Pum! No ha sigut tan emocionant com em pensava. I podria haver jugat 2 o 3 minuts més. Això és increïble! Quin final més ràpid i imprevist! Tan bon punt en Kurama s'ha transformat, ha demostrat que era molt més fort i la seva victòria ha sigut aclaparadora! Molt bé! Ets increïble, Kurama! Què dius, 15 minuts? En 5 minuts n'hauries tingut prou! Vinga, que ja hem guanyat un combat! Aquest Kurama, doncs no m'ho pensava pas, que fos tan fort. Príncep Koenma! Príncep Koenma! Què vols? Que torneu a tenir la cara de sempre! No pot ser, doncs m'ho he d'arreglar ara mateix. Ja està. Sí, ha guanyat! Aquest Kurama és genial, oi, noies? No es pot ni comparar amb el meu germà. Juri, a veure si estem per la feina, nena! Sí. Sembla que el corp no pot continuar el combat, de manera que en Kurama és el nostre guanyador! Què passa?
Qui dius que no pot continuar el combat? Ai, em sap greu. No, si jo no he dit res. M'he equivocat. El combat continua. I tant que continua. Amb permís. Però es pot saber a què juguen aquests? M'ha agradat molt, Kurama. Cada vegada tinc més ganes de matar-te. El corp ha perdut la màscara. Doncs preparem-nos. Sagio, val més que et posis darrere meu per precaució. Ara els cabells del corp han canviat completament de color. Fins i tot jo puc veure perfectament com l'energia espiritual del corp es va fer més i més poderosa. Què passa? Però què carai està fent el corp? Està absorbint per la boca el material que fa servir per fer les bombes. És com si tot el seu cos s'hagués convertit en una mena de polvorí. Què dius? Potser ara farà servir totes dues mans, així que val més que us prepareu. L'explosió també ens podria arribar. Fa l'efecte que ara no tindrà miraments. Val més que et tiris una mica més enrere. Esteu tots bé? Em sembla que una mica més i no ho explico. Quin mal! Ai, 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 ai! I en Kurama? Què és això? En Kurama ha desaparegut. Potser resulta que l'explosió l'ha projectat fora de l'estadi. Kurama! Torna a ser el d'abans. El fruit li ha deixat de fer efecte. Però no pot ser. Si només han passat 5 o 6 minuts. Si se n'ha begut el suc, hauria de mantenir la forma de guineu 15 minuts. Encara em quedava força temps. Per què s'ha acabat l'efecte? Esclar, quan el cos s'hi acostuma, l'efecte que fa el fruit es va debilitant. Oh! Perdona que interrompi les teves reflexions. Ja pots començar a resar. Perquè no tinguis una mort gaire cruel.
Veig que ja no et queda força ni per transformar les plantes en armes. I ni tan sols crec que puguis veure la meva força espiritual, oi? Kurama! En Kurama ha quedat pràcticament indefens. Què pot fer ara per afrontar el poder aclaparador que li acaba de demostrar el corp? Em sembla que ja n'hi ha prou. Si em dius que et rendeixes, et mataré sense fer-te patir. Oh! Per primera vegada en tot el combat, en Kurama ha optat per lluitar cos a cos. Però el corp aconsegueix esquivar-li tots els cops, almenys de moment. Segur que en Kurama deu tenir alguna d'avançada. Es veu que t'ha afectat el cervell l'explosió. Saps que és perillós si te m'acostes massa? Si no et puc veure la força espiritual, tant és on siguis. M'agradaria molt dir que no està gens malament. Però el que t'interessava era això. La planta del convit de la mort. El segon atac tampoc no t'ha servit de res. O sigui que amb el cos a cos no hi té res a fer. I el corp coneix bé les seves tècniques de les plantes. Potser sí, que no hi ha res a fer. Et felicito, noi, per haver aconseguit ferir-me no una, sinó 2 vegades. Oh! Ja et dic. És una mina, la bomba boja. Ja falta poc. Kurama, no et moguis! Està rodejat! Encara que et volguessis moure, amb prou feines t'aguantes dret, oi? No tens escapatòria. No pots fer venir plantes del món infernal, ni pots transformar les teves plantes en armes. M'equivoco? Em seria molt fàcil fer-te explotar i convertir-te en un munt de pols. Però això no ho faré. Ja no puc mirar més. Sí que és cruel aquest maleït corp, fer-lo patir d'aquesta manera en comptes de matar-lo d'un cop. Què dius de matar-lo? Però si en Kurama encara no ha perdut el combat. No pot perdre en Kurama. No el pot matar un amic d'aquest criminal desgraciat d'en Toguro. Ja deu estar, oi? El corp s'ho està passant força bé, o almenys això sembla. Doncs ara observem a veure com acaba de rematar la seva feina. Et felicito per haver aconseguit posar-m'ho força difícil. Saps què? M'agradaria poder-te tenir sempre al meu costat. Com que m'has caigut bé com a premi, deixaré que conservis aquest rostre tan ben fet que tens.
Veig que no te n'has adonat del que em proposava, en realitat. Aquesta ferida per on et surt la sang la tens al cor. Ara només he de fer venir la planta xuclasang, que s'alimenta de la sang dels esperits. Estàs cometent un error molt greu. Encara que tingui cos d'humà, puc invocar les plantes del món infernal a canvi de la meva vida. Vinga, acabem! Ets increïble! Bona feina! Ara l'has de rematar! Tot el públic està dempeus i no para de cridar. Els crits que fan són eixordadors. Vinga, vinga, no et facis pregar! Tu, torna-me'n! Juri, que pots començar a comptar. Sí! En Kurama ha caigut a terra! Comencem el compte! 1, 2, 3, 4, 5, 6... Hauré de fer servir tota la força espiritual que em queda per fer un últim intent. No cal ni comptar. Només cal saber si viurà o morirà. T'equivoques. Moriràs! I tu també! Una planta xuclasang no pot ser si no la podies fer venir. Kurama! Kurama! En Kurama és... No es deu pas haver mort, oi que no? No pot ser que s'hagi mort. Però és que ha semblat que feia servir les últimes forces que li quedaven, no ho sé. No pot ser. Sóc viu. No ho sé per què, però ara em sembla que la força espiritual m'ha augmentat. Esclar, no és que el fruit del passat em faci menys efecte. És que la força de la guineu espiritual està tornant al cos d'en Shuichi Minamino. Ho has aconseguit, campió! Sí, ha guanyat en Kurama! Sí, però... En Kurama s'hi ha jugat la vida i el seu intent a la desesperada ha tingut un èxit espectacular. Però aquest només ha sigut el primer combat de la final del torneig.